85% de la gent encastada pensa que la classe política és corrupta. Totes les enquestes indiquen que hi ha una profunda i clara desafecció sobre la nostra classe dirigent. Podem parlar d'una descomposició de les institucions del segle XX o una putrefacció de les institucions del segle XX. Realment ha estat putrefacta és l'opinió d'institucions amb una profunda crisi però que no es transformen en absolut. Posar un exemple, el poder judicial o una administració local. Tothom sap lo complicat que és fer qualsevol cosa amb un ajuntament. La implicació de la gent a les protestes ha crescut molt. El 25,8% de la gent ha participat en algun acte de protesta. Per tant, veiem un nivell de protesta molt per sobre de la mitjana europea. A vegades no hi ha una correlació directa i la felicitat de vegades també té a veure segurament amb la possibilitat, amb la forma de protesta. Que vull que les institucions estiguin aguantant molt bé i sembla que amb molt bona salut, no així la ciutadania. Llavors, realment aquesta dissensió o aquest desafecte o aquest, digueu-li com vulgueu, és real i es plasma en una sèrie de qüestions. I la primera crisi és aquesta. Tenim ara mateix uns estats, digueu-li estats-nació, digueu-li nacionalitats, m'és igual, que operen amb unes fronteres i la resta de mercat no. Una disjunció, una disrupció entre l'àmbit on opera la llei i l'àmbit on opera l'economia. L'àmbit on opera la democràcia, el meu vot, i l'àmbit on opera la meva butxaca o els meus diners. És una primera crisi espectacular, innegable, i que està aquí i que ningú està adreçant. Crec que els partits polítics, crec que els parlaments, crec que els governs tenen un sentit de ser que és aquesta intermediació. A baixar els costos de fer democràcia, a baixar els costos o pujar l'eficiència o pujar l'eficàcia de prendre decisions col·lectives. I que amb el 15M ho posa tot potes en l'aire. Sí, el 15M ha sigut un laboratori, i està sent, i segurament seguirà sent, un laboratori de pràctiques polítiques brutal, no? Un nivell d'incorporació d'aprenentatges i acceleració de pràctiques molt ràpids. Hem après a fer moltes coses que no sabíem fer. Jo què sé, fa 2 anys ningú sabia que era un streaming, fa 2 anys ningú sabia que era un hashtag, i segurament d'això que parlem del nucli dinàmic i d'un lideratge distribuït. Si el 15M no té un líder, no té un cap visible, no té un partit que el representi, sinó té molts líders que són identitats col·lectives molt fortes, que amb aquesta tonteria de pensar la xarxa i el carrer com una cosa diferenciada. La xarxa i el carrer van de la mà, la gent està al carrer tuitejant, fent streaming, parlant pel Facebook o des de casa comentant la manifestació, etc. Ja no es pot imaginar com aquesta dualitat absurda. Hi ha una mobilització efectiva molt forta que és realment el que produeix que hi hagi explosions, que és que el que tu estàs veient, el que tu estàs sentint, el que t'estàs comunicant, t'afecta i això fa que tu acabis implicat en alguna de les coses que estan fent. No és una interpretació, no és, com deia abans, no és ser àcrata, no és ser diferent, no és ser un contestatari, ni un friki, ni un hippie, és un fet. És a dir, la xarxa és més eficient i més eficaç per gestionar coneixement, institucions industrials que han funcionat molt bé durant 300 anys i unes noves maneres de fer i uns fonaments que s'han enfondrat, que és les limitacions d'accés físic, de replicar la informació, de comunicar la informació, de difondre la informació, de crear nou coneixement, etc. Bé, tenim una crisi financera. No és casualitat que si deixem totes les mans de robots ens passen aquestes coses, les coses s'enfonsen, no hi ha crèdit perquè els diners van cap a un altre lloc. Tenim una economia financera, una economia real, i també aquest problema. Els mercats financers van per una banda i el món va per una altra, i més van totalment desbocats i en mans de programadors més que de, ja no diré analistes financers, sinó de senyors que vetllen perquè aquests diners facin el servei que havien de fer, que és lubricar o dinamitzar l'economia real. Però què és el que aconsegueix? No sé, ara hem vist de la Marea Blanca i com s'aconsegueixen parar la privatització de 6 hospitals. La PA segurament és una de les experiències més interessants en aquest sentit, la capacitat de donar respostes concretes, la capacitat de donar respostes concretes en com s'estan transformant aquestes institucions i realment quines possibilitats hi ha de fer algun tipus de hacking que ens permeti no només posar al revés, sinó transformar radicalment aquestes institucions perquè responguin precisament a tota aquesta innovació que s'està produint. No s'entén el moment d'explosió, sinó sense l'impacte aquest emocional. Jo només volia dir que estem en un moment històric, que estem en un moment d'enorme oportunitat
innovació en les pràctiques col·lectives i que és un moment que, tot i que hi hagi moltes dificultats, és molt interessant viure-ho. És a dir, la situació política igual creiem que pot millorar, el dia que es morin tots els corruptes, doncs igual millora, però desconfiem cada cop més del sistema democràtic. Amb els problemes que després veurem que té això, populismes, dictadures, totalicràcies, etc. Gent que està al carrer, és a dir, no és el partit de l'oposició, no és igualment el partit que està al govern, sinó gent que està al carrer que de baix a dalt fan que arribi als mitjans, que arribi a altres ciutadans, en aquest cas el que ens diuen les dades, i insisteixo, les dades, és que hi ha aquest salt, és a dir, hi ha una part molt gruixuda d'extensió que s'alimenta dels tres grans partits i hi ha una gent que aposta cada cop més per noves formacions descentralitzades i que tenen, diguem-ne, un peu al carrer i tenen un peu al Parlament. Tenim una crisi molt bèstia, no de desconfiar del PP i del PSOE, sinó desconfiant de tots. I això, almenys a la meva opinió, és molt fort, és molt dur. En aquest sentit, cada dia veiem l'emergència de noves pràctiques distribuïdes, de laboratoris concrets que d'alguna manera ens donen pistes de com ha de ser aquesta democràcia del futur que de vegades parlem i que segurament tindran a veure amb aquests lideratges distribuïts, tindran a veure amb l'accés a la informació, amb la transparència, però no només amb l'accés a la informació i la transparència, sinó també amb un control, o això és una batalla que ara mateix està molt perduda, però un control de les pròpies infraestructures de la comunicació, no? Que per sort encara no estan en mans de la ciutadania, sinó estan en mans d'alguna gent que quan l'Obama els truca els hi passa les dades. No? Hi ha aquest laboratori que, per mi sorprenentment, mai es té en compte, que és on neix la PA, on neix UB de Vivienda, on neix No les votes, on neix, és a dir, tenim des de 2004-2010, sobretot a partir de 2006-2005, en les primeres sentades per la vivenda, mogollon de noves maneres de fer, que no són hereves dels moviments alterglobalització dels 90, sinó que són diferents. Quan dic no són hereves, no dic que siguin diferents les persones, segurament moltes estan relacionades, segur, sense cap mena de dubte, però són noves maneres d'organitzar-se, noves maneres de fer coses, noves maneres d'entendre, de relacionar-se, de construir debat, de construir el relat, de construir-ho tot. Que primer ens informem, mirem quins són els problemes de la gent, quines són les demandes, no cal que siguin tot problemes, deliberem, és a dir, mirem quines alternatives hi ha, negociem, ens formem una opinió, veiem el panorama que hi ha, mirem totes les opcions que hi ha, mirem els problemes, fem un matching de problema amb solució i negociem. I després decidim, farem això, explicitem les preferències, o votem, o dieu-li com vulgueu, decidim i en molts casos li encarreguem a algú que ho posi en marxa. Mentre tinguem una democràcia representativa, això va així. Mentre si tinguem una democràcia més participada o un altre sistema de gestió en l'economia, segurament això queda aquí, no? Podem participar directament. Participar no vol dir que ens preguem l'opinió, sinó que podem influir. Això vol dir participar, vol dir influir, no vol dir opinar. És molt diferent. Llavors, llei de transparència, una altra vegada, canvi. Llei electoral, jo crec que és necessària. No sé si partits oberts, tancats, verticals, bloquejats o no bloquejats o immolats a la vida, no ho sé. Però crec que el món ha canviat prou com perquè la llei no pugui ser la mateixa.